Aixoplugat sota aquesta carpa, la pluja no ha impedit a la gent gran de Cànoves gaudir d'un dels primers actes de la Festa Major d'estiu. I és que el dinar d'homenatge a la gent gran és un dels plats forts d'aquesta primera jornada, reunint 220 comensals majors de 65 anys. Jo l'importància que li dono és que hi ha molta gent gran que la Festa Major doncs, no ve amb altres actes. En canvi aquest, doncs, el fet de fer un dinar, de compartir-ho amb els veïns i els amics i tal, doncs venen. És com una atenció cap a ells. El dinar d'enguany ha anat a càrrec del restaurador Jordi Garriga, de Can Garriga. Si preguntem als assistents per què s'han decidit a participar del dinar, la resposta és unànime. Porque tengo hambre. No, porque, a ver, me gusta de relacionarme con la gente, porque son todos, tengo mucha amistad con ellos. Pero yo hace 20 o 25 años que vengo aquí. Por eso yo aquí me veo con todos los amigos un día al año, que no va mal, y ya está, tú. Mira, más que nada que ves a gente que son tus vecinos, hace muchos años, y hablas con ellos, y sales de casa, y ya está. Per acabar el dinar, un cop els plats són buits, comença el ball. Jugar amb plats xinesos, saltar els dits elàstics o prendre tècniques més complicades com caminar sobre d'una gran pilota. Els nens i nenes de Cànoves van jugar dissabte al matí a convertir-se en artistes de circ i ho van fer aprenent les seves tècniques. Estem fent circ, que és trapeci, la bola, malabars, arc i saltar a la colxoneta. O sigui, deixar-me de mans boca cap a baix. Bueno, m'ha agradat molt. La bola. Perquè teníem que aguantar a l'equilibri i també perquè ens queiem amb uns aros que els tires cap amunt i a l'altre te'l passes a l'altra mà. Quan cau al que està a dalt, doncs l'has d'agafar. Els elements més complicats, com la bola i les acrobàcies aèries amb teles, han estat també els elements més demanats pels menuts, i és que no cada dia tenen l'oportunitat de poder practicar unes tècniques que sembla que no se'ls han donat gens malament. Doncs bé, la veritat, perquè els nens són més habilidosos que els grans. Tenen la capacitat d'aprendre més desenvolupada que nosaltres. Suposo que a l'estar a l'edat de l'aprenentatge aprenen molt més ràpid que les persones adultes. La pista de circ s'ha instal·lat al costat de la carpa i al llarg de dues hores ha rebut a petits aspirants artistes de circ i pares que pensen que potser encara estan a temps de ser-ho. Ben a prop del taller de circ, al pati de l'escola L'Estelada, la Festa de l'Escuma va aconseguir resistir el desafiament del temps. Malgrat un cel gris i amenaça de pluja, van ser una bona colla de nens i nenes els que no van dubtar a mullar-se i gaudir de la festa. Pues, consisteix en que et mulles d'escuma i quan estàs tota plena d'espuma, pues et mullen amb una manguera. Perquè jugues amb l'escuma i jugues amb les amigues. Canvi que ens tirem per l'escuma. I que aquí hem fet com un concurs que ha dit qui tingui més cabell, tingui més espuma al cap, pues guanya. I he guanyat jo i llavors podíem mullar qui volguéssim. Jocs com aquests han estat propostes dels monitors de Diverta. La cosa funciona en que ells s'ho passin bé de forma diferent, però no a l'ull lliure, sinó també els deixes a l'ull lliure amb les músiques perquè els agrada ballar i jugar, però també els hi proposes uns jocs, unes bromes pels pares, com els hi he dit, pare, ens rebossem i anem a abraçar els pares perquè quedin plens. Llavors així acabes aconseguint que els pares també es mullin i sigui una festa no només de nens, sinó una mica de tot el poble. Això sí, malgrat l'entusiasme dels participants, la Festa de l'Escuma va acabar abans d'hora, quan la pluja va posar en risc la maquinària. S'acosten les dues en punt del migdia i sota la carpa es fan els darrers preparatius. Mentrestant, i com ja s'ha convertit en tradició, els veïns fan cua a la porta per poder ser els primers a tastar el vermut popular. Quan s'han retirat les tanques, passa això. És el tradicional vermut de la Festa Major, que es fa cada any el dissabte, i bueno, és una manera de congregar una mica la gent, si és molt popular. El menjar triga poc més de 10 minuts en desaparèixer de les taules. Això sí, està molt més complicat el procés d'elaboració.
Les cuineres són un grup de voluntàries del poble que ja fa anys que col·laboren. Todos somos vecinas, que el boca a boca nos ponemos de acuerdo para colaborar. Y venimos a colaborar cada año para que todo salga bien. Yo vengo aquí a relacionarme y a contactar, porque aquí es un pueblo muy, muy, digamos, muy diversificado, mucha urbanización, entonces nos vemos en coche, pero cuando venimos aquí pues nos juntamos y hay buen rollo, lo pasamos bien. Relacions i diversió dins i fora de la cuina, en l'únic dels àpats de la Festa Major en què no cal comprar tiquet. És absolutament gratuït. Els àpats populars han continuat a la nit amb una botifarrada. Malgrat que aquest cop calia comprar tiquet, els de 3 euros per entrepà no ha estat un problema per als veïns de Cànoves. La carpa i el pati del costat s'han omplert de 8:45 a 10 del vespre per gaudir d'una vetllada que s'ha completat més tard amb la salseta del Poble Sec. Abans, però, els encarregats de cuinar les 500 botifarres venudes han estat els membres del Club de Petanca Can Volar, que han estat al càrrec de les brases des de 8:15 del vespre. Aquest ha estat el primer cop que la nova cucafera de Cànoves s'ha deixat veure en públic. Molts metres de teles de colors que necessiten 11 nens i 2 adults per poder-se moure. Aquesta nova figura de la ciutat ha estat la protagonista de la Cercavila, un recorregut que ha sortit de la plaça de Sant Mus per arribar al costat de la carpa. Pel camí, la Cercavila ha parat a diversos punts, com la plaça Parellada. A cada una d'aquestes parades, les colles bastoneres han fet les seves exhibicions. I és que la Cercavila ha comptat també amb les bastoneres de Cànoves i les de Canovelles. Ja és la nostra segona actuació, com a la Festa Major, ens vam estrenar l'any passat. Els nervis hi són igual, però la colla ha crescut, gairebé som el doble, uns 20, entre músics i tot uns 28. I llavors, bueno, fem, cada any intentem fer un ball nou i bueno, ja tenim una rècula de balls bueno, per estrenar-nos aquí. Actualment ara som 8 persones, estem a l'espera d'una nova incorporació, serem 9. Vam començar l'any passat, vull dir, som una colla bastant novell, al febrer de l'any passat. I bueno, de moment doncs, anem fent poc a poc i sembla que la cosa doncs, anem avançant. Els gegants de Cànoves, els Diables de Canovelles i el grup Petó Cànoves han completat la comitiva. I els que han seguit la Cercavila fins al final s'han trobat amb aquesta gran paella a mig fer. I és que el diumenge al migdia és el torn de la paella popular, un àpat que es cuina en aquest gran utensili fet per encàrrec i amb capacitat per 500 racions. La recepta, això sí, no hi entén de mides. Se hace el sofrito, se marean las gambas, se marea lo que es la sepia, y luego, pues ya una vez esto, se aparta las gambas y tal, se aparta lo que es la sepia, y entonces se hace la carne, lo que es la costilla, el pollo, primero la costilla, luego el pollo. Quan el tomàquet ja porta 10 minuts al foc, es torna a afegir la sípia i els musclos, després l'arròs i quan l'aigua ja bull, les gambes. Però quin és el secret per fer una bona paella per a tanta gent? Bueno, se tiene que controlar lo que es, sobre todo lo que es el agua, se ve la cantidad de agua y sobre la cantidad de arroz que tú tengas que echar, controlar lo que es la cantidad de agua. Si son 120 litros de agua, son unos 16 kilos de arroz. Sembla ser que en aquesta ocasió el resultat ha estat ben deliciós i que les 500 persones que van esgotar els tiquets a 5 euros han quedat satisfetes. El foc de la colla de Diables de Canovelles ha estat el protagonista de l'últim acte de la Festa Major de Cànoves, una nit pirotècnica amb correfoc i focs d'artifici. Una cinquantena de diables, adults i infantils, han recorregut els carrers del municipi. Un camí que ja els és habitual, ja que són vells coneguts de la festa. Serem, no sé, uns 50 participants de la nostra colla i sortirem d'aquí i arribarem a on està el campot de futbol. Farem un petit recorregut per aquest poble. L'últim acte de la festa ha servit també perquè l'alcalde en faci balanç. Pensa que la festa és una mica interactiva, no? La gent hi participa i se la fa seva. Per què? Perquè no portem empreses externes, tot ho fa la gent del poble. I això fa que la festa se la sentin seva, no? Pensa que a més és més que una Festa Major. Hem tingut gent de Llinars, hem tingut gent de Canovelles, els Diables, l'altre dia el casal de la gent gran de Llinars. És més un intercanvi també, no només Festa Major, sinó cultural, no? La nit ha acabat amb un espectacle pirotècnic davant de l'escola L'Estelada, que ha arrencat els aplaudiments del públic.